L'any 2017 ens prometíem tenir-ho tot i parlar de vida, però la realitat és que hem hagut de treure la pols al concepte de presos polítics, hem debatut sobre el color groc i el feixisme s'ha mostrat ben despert. El record a Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Raül Romeva, Jordi Turull, Josep Rull, Carme Forcadell i, sobretot, Dolors Bassa, s'ha fet ben present durant tot l'any, molt especialment a Torroella, on no obliden que els carrers de la vila no hi són tots. L'exconsellera d'Ocupació, cessada pel 155, s'enfronta a 16 anys de presó acusada de rebel·lió, desobediència i malversació. Bassa va rebre el reconeixement del seu poble amb l'entrega de la medalla del Montgrí durant la festa major de Sant Genís i al juny una emotiva i multitudinària pujada al Montgrí tenyida de groc obria el Festival Ítaca clamant per la seva llibertat. Amb l'independentisme desunit i amb un lideratge difús entre el Palau de la Generalitat, Waterloo i la presó de Lledoners, es va commemorar l'1 d'octubre, un referèndum tenyit de violència policial que es va recordar amb actes festius, col·locació de plaques als col·legis electorals o col·loquis sobre el que es va viure aquell dia. Un dia que quedarà gravat en el nom de diverses places i carrers batejades per recordar-lo, com per exemple els jardins del Passeig Marítim de Palamós. Aquest 2018 els jutjats han tingut damunt la taula arxius amb el nom d'alcaldes i ajuntaments. A la Bisbal, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va confirmar que hi ha d'onejar la bandera espanyola i la tallada vol que la Guàrdia Civil pagui les destrosses que va provocar l'1 d'octubre del 2017. Per almenys que condemnin el mal que han fet i el que ha costat l'Ajuntament, que ho ha hagut de pagar directament a l'Ajuntament. El batlle de Verges, Ignasi Sabater, ha vist com és l'únic investigat de la punxada de 200 rodes que va patir el seu poble poc després del referèndum de l'1 d'octubre. El 18 de juliol declarava acusat d'un delicte d'odi a la Guàrdia Civil, que 5 mesos després segueix sense resoldre's. Com també està per resoldre les denúncies contra diversos batlles, entre ells els de la Bisbal, Lluís Sais i Palafrugell, Josep Piferrer, per haver cedit locals pel referèndum. Ells no poden viure sense el conflicte i justament el que es troben amb nosaltres és un projecte propositiu. Qui també ha estat perseguit judicialment són els CDRs, que han vist com un dels seus membres era detingut a Palafrugell per haver increpat a l'agost el jutge Pablo Llarena quan sortia de sopar a Llofriu. Mentre hi ha polítics i activistes vallempordanesos defensant-se políticament els jutjats, altres ho fan a l'arena de la política institucional i parlamentària. A Catalunya, el president Quim Torra ha confiat en el vergelità Lluís Llach perquè lideri el Fòrum Cívic i Social pel debat constituent. Al Parlament, el palafrugellenc Sergi Sabrià ha assumit la representació d'Oriol Junqueras. A Madrid, el protagonisme vallempordanès se l'han endut 3 polítics. El mes de juny, una moció de censura tombava Mariano Rajoy i convertia el palamosí i socialista Marc Lamuà en diputat del grup que recolza el govern de Pedro Sánchez. Els republicans Joan Margall al Congrés i Elisenda Pérez al Senat han maldat per defensar qüestions com el punt Schengen del port de Palamós o el corall vermell. 2018 és ple segle XXI, però n'hi ha que encara enyoren els del braç alçat. La intolerància i el feixisme s'han fet ben present en el que alguns han anomenat batalla dels llaços grocs. El mes d'agost, una 80ena d'encaputxats van irrompre en diversos municipis del Baix Empordà per arrencar llaços grocs liderats per José Casado, un conegut ultra del Maresme. Verges ha estat l'altra víctima dels comandos antillaços amb diversos atacs amb pintades feixistes, arrencada d'estelades i amenaces a l'agost i novembre. Pintades amb símbols nazis, com els que va veure Palamós també l'estiu, una ciutat que ha vist 2 vegades com uns brètols serraven el màstil de l'estelada que uneix a l'entrada del municipi. I malgrat que 2018 no ha materialitzat cap república, l'independentisme ha seguit mostrant múscul mobilitzador. L'11 de setembre va repetir mobilització massiva amb 57 busos del Baix Empordà que van anar a Barcelona. I aquest desembre els CDRs han tallat carreteres a Pals, Corçà, Torroella i Verges en l'aniversari de les eleccions autonòmiques del 21D. 2018 s'acaba com va començar, empantanegats, sense tenir clar gaire res i molt menys parlar de vida.